Bakers som un fabricant de masses congelades, en concret de pa i bruixeria congelada. És un producte que al final el procés de fabricació és com el que fa l'artesà. L'única diferència és que nosaltres fabriquem el producte i després l'ultracongelem. Amb aquesta ultracongelació es poden mantenir totes les propietats del producte i, per tant, el producte és com si estigués acabat de fer per un artesà. Aquesta empresa va començar l'any 2003. En el seu moment teníem una línia de pa i una línia de bruixeria. Al cap d'uns anys es va muntar una segona línia de pa i ara, justament fa uns mesos, hem posat en funcionament la segona línia de bruixeria. Nuestro producto, tecnológicamente, tanto panadería como bollería, es de producto tope gama, de calidad, y después amparado siempre con una fabricación tecnològicament de primer nivell. El que tenen en comú els productes de tots els clients que nosaltres fabriquem és que es fabriquen seguint uns processos de fabricació que van regits amb un control al llarg de tota la cadena, des que entren les nostres matèries primes fins que surten, i que en tots els passos el que preval és la seguretat alimentària dels nostres productes. Las líneas de producción se han ido mejorando durante los años y sobre todo los últimos 5 años. Todo este crecimiento ha ido muy acompañado siempre de un crecimiento en la población que asistimos en la fábrica y al nivel de empleo de la compañía, con lo cual Adrián Bakers se está generando dentro de la comarca como una cédula productiva importante. De fa molts anys hi havia una relació entre el grup LASEM i l'ICF, i llavors això ja va permetre que en els seus inicis, l'any 98, l'ICF ens va donar suport i ens va ajudar a fer el finançament d'aquella operació. Després, al llarg dels anys, es van anar finançant petites inversions i després, durant la pandèmia, també ens van donar suport per poder afrontar el que era la pandèmia. Llavors, ara fa un any i mig aproximadament, van decidir abordar el projecte d'inversió d'una nova línia de croissants i llavors van pensar en fer una entitat bancària, però també suportats per l'ICF.